seguidors de Natura en català. Això és un vídeo tutorial de com fer una trampa per als crancs de riu i és molt senzilla de fer i la pots fer en 5 minuts com a molt. Comencem per els materials que necessitem. Necessitem una garrafa d'aigua, preferiblement gran. Aquí, com veieu, hem agafat una de 8 litres. Un cúter per tallar parts de l'ampolla, per anar bé una miqueta més gran que aquest. Pa, que ja el tenim aquí sota. Celo i un cordill. Comencem pel primer pas, que serà tallar el cúter per la segona fila. Hem tingut tallada l'ampolla, se li ha de treure el cap i aquesta part d'aquí. Talla això i abans d'ensenyar-vos ben bé com es munta, perquè ja tenim tot preparat, volem fer un petit incís i dir-vos que gràcies a tots vosaltres hem pogut millorar molt la qualitat dels nostres vídeos. Ara tenim un micròfon nou, l'Iu està més animat i tot va molt millor. Així que moltes gràcies. Col·locarem aquesta part dintre aquesta, però no així, sinó així. Ha d'anar ben recte. Si veieu que no entra, que hi ha petits forats que hi podria passar aigua, apanyeu més. I si no, és desitjable. Però que no us passi això que m'acaba de passar, vale? Així. Veieu? Un cop tenim muntat això, amb el celo, qual cosa no tenim aquí, enganxem per aquí, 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 fins donar tota la volta. Han de ser talls més o menys d'aquest tamany, així. Poseu-ne tants com vulgueu o tants com necessiteu. Nosaltres, com que ho hem pogut apretar ben fort, no necessitem pas. Un cop acabat això, m'ha caigut el pa. Un cop acabat això, agafem el pa i el tirem per aquí. Veieu que entra? Veieu que entra, que entra perfectament? Doncs el pa el deixeu aquí. Això més aviat és un experiment que és molt divertit de fer i tu passes bé quan veus que al cap d'una nit o al cap de 2, 3, 4 hores que l'has deixat comences a vindre els crancs i ja estan tots aquí. És molt divertit quan treus això i veus tots els crancs. I això ho fem per un fi científic i no volem fer-li cap mal al cranc, ja que aquí no patirà cap mal. Molta gent aquesta trampa la fa, per exemple, per donar de menjar als seus animals, que agafa els crancs, treu la tapa, els treu les pinces i els dona menjar als seus animals, com per exemple poden ser tortugues o peixos, i els dona menjar. Això és un fi que té la trampa. Un altre fi és la diversió, que és el que fem nosaltres, i l'altre és per un consum propi, perquè hi ha crancs, abans es menjaven molt, ara ja no tant, perquè els peixos són molt més contaminats i no és pas tan saludable. Però, per exemple, el cranc ibèric, que són blancs, una miqueta més petitets, un blanc marronós, molt de terra, sí que es pot menjar. I, bueno, aquest és una miqueta el funcionament d'aquesta trampa. Ara la deixarem al riu i ens esperem una horeta fins que faci el seu efecte. Una molt bona, si no tens un cordill, és agafar una branca, treure-li totes aquestes fulles, llavors, amb l'etiqueta, poses una de les parts aquí, tapes amb l'altra així, llavors poses així, trenques, així, ja no passa. Hem posat la trampa, no ha picat, però per una raó molt senzilla, i és que hem estat molt poc rato aquí, mitja horeta com a molt, i què ha passat? Els crancs no han tingut temps per trobar la trampa. Que sí que ens hem d'esperar molt més temps, és veritat, i ens hem d'esperar una nit i estarà plena la trampa, ja que els crancs de riu americans són completament nocturns. N'he vist uns quants que s'apropaven, però just jo m'he apropat just per veure'ls, se n'han anat nedant i no hem pogut fer-hi res.
Aquesta trampa ara la tirarem a la bessura, no la volem deixar aquí, ja que si se'ns escapa per qualsevol cosa i acaba en un altre tram del riu i no la trobem, serà molt contaminant pel riu i ara la tirarem. Moltes gràcies per veure el vídeo, seguiu-nos a Instagram, deixeu un like i subscriviu-vos si us ha agradat. I res, dir-vos moltes gràcies i si teniu alguna idea d'algun vídeo, algun lloc on voleu que anem, ens ho dieu en els comentaris i ja hi anirem. Gràcies.